Estàvem parlant del nostre coneixement de la realitat. A mi, si recordeu, vam parlar de diferents maneres de classificar-nos en la realitat. Podríem dir que per trobar l'essència del problema, és a dir, per trobar la significació màxima del problema per poder-lo estudiar amb el màxim de claredat, i això que estic dient és una de les operacions mentals més de moda d'Occident, que és la de l'anàlisi. L'anàlisi es tracta d'aïllar una cosa molt complexa, molt complicada, recordeu que dèiem que la vida natural és molt complicada, i tota la vida subjectiva és molt complicada, i aleshores doncs, tendeix a aïllar i treure tot l'occidental i deixar aquella cosa que és la mínima intestinitat per estudiar el problema de desenyar. I passant per tota la falla, selecciona allò que és més essencial, el mínim essencial. Per exemple, per estudiar el cos humà, o el cos dels animals, o el cos vegetal, és a dir, per estudiar la biologia, es va anar aïllant, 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 i és que es va descobrir la cèl·lula. I es va veure que la cèl·lula era el mínim, la unitat mínima de la biologia. Què seria? Doncs de l'aritmètica. La cosa mínima de l'aritmètica és l'1. De la química és l'àtom, exacte, no? És a dir, que anem aïllant. Doncs bé, dels temes del coneixement, potser el mínim que si no no hi ha vida intel·lectual, no hi ha vida de coneixement, és una cosa que podríem escriure així. La podríem escriure en abstracte, així. S és B. Això, per exemple concret, Islan és burro. Els sinos són homes, etcètera, no? S vol dir subjecte. S és i predicat, i predicat. Això és la oració gramatical, que se'n diu atributiva, és a dir, l'oració gramatical més simple de totes. Nosaltres es podien reduir aquestes totes. Per exemple, Joan menja, podríem dir Joan és menjar, menjant. Joan és un senyor que menja, és menjador, o el que sigui. Sí. La paraula menjador avui ja està més molt usada, el menjador perquè menja no una hora, que menja. I per tant, està mal fet el llenguatge. Doncs, totes les oracions es podien reduir amb aquesta, però això és una cosa viva. Això va descobrir Aristòtil, és un botanisme, això. Entendre què és això? D'aquí surt totes les formes de coneixement. I això va ser que va ser difícil de descobrir, i va ser Aristòtil el que va descobrir. Ell, en llenguatge grec, en diu apofansis d'això. Un nom ben estrafalari, apofansis. Fansis ve de phainomai, de doncs la paraula fenomen, que vol dir manifestació, vol dir expansió, i apogo, que fort, és a dir, explicitació vol dir. Fixem-nos que en una molècula, en una cèl·lula, hi ha nucli, hi ha una membrana, hi ha doncs, moltes coses, oi? I es poden analitzar totes elles. Però separat no viuen. Per funcionar han de ser totes juntes. Aquí també hi ha elements. És a dir, que això es pot simplificar més. Però els elements ja és una cosa morta. I que això és una cosa viva. Això és l'acte de pensar. És la cèl·lula del pensament. És això. D'aquí surten totes les variacions de totes les lògiques i totes les antilògiques i tot el que vulgueu. Surt d'aquí. Què vol dir això? Fixeu-vos que això és una cosa molt curiosa. Això, fixeu-vos que tal com està aquí, està generalitzat. Aquí ho podíem posar, Joan és home. Però ho hem generalitzat. Hem fet una abstracció. I aquí calaven sense, és un calaixet. I un calaixet d'aquells en abstracte estan separats dels continguts. És a dir, és un calaixet logístic. No analític. Recordeu que dèiem l'altre dia que els calaixets que estan lligats amb la realitat doncs es diuen analítics i els que estan no lligats es diuen logístics. Aquest és un calaixet
concepte de lògica, no d'analítica. L'analítica són la paraula ampolla, per exemple, oi? O l'ampolla és verda, això seria analítica. Per tant, seria l'analítica. I després, per terminar, seria un apartat de l'analítica de la física, no? L'ampolla és un cos físic i verd és un color de la física, és un color de la física, i per tant, pertanyia a la física, a la ciència física. Això pertany a, és a dir, la física, la biologia, la química, la sociologia, la psicologia, tot això són ciències analítiques. Llavors, les ciències logístiques són la lògica i la matemàtica, i quasi de part. La lingüística és més aviat ciència de les analítiques. Llavors, hi ha altres aspectes, no? I a més de l'analítica i de la logística, hi ha la poètica. La poètica, doncs, és de l'estil de l'analítica, no de la logística. I no és un calaixet buit, sinó un calaixet relacionat amb realitats, no? Coses dites. Això és la poesia. Però es diferencia de la logística en què la poesia doncs pot dir coses que són contràries a la realitat. El que en termes... Dintre de la poesia també podríem distingir la part logística com el sistema de mètrica. Com el sistema de mètrica. Sí, senyor. Dintre de la logística, per això no és poesia, això és una tècnica. És una tècnica. És una tècnica que està relacionada amb la poesia, exactament. Inclús, per exemple, va, això deixem-ho, que la poesia està lliure, ara per ara explicarem l'essència de la poesia, no? La poesia està lliure que de vegades ningú se salta aquest esquema. Els caligrames, que es van estar de moda, doncs, dels anys 20 o així, oi? Doncs potser escrivia paraules enganxades en forma de rodona així. Feia coses, es marxava, marxava molt de les aquestes esquemes. Però vaja, de tota manera, podem dir que inclús la poètica cau a dintre i quasi diríem que l'analítica és una part de la poètica. És a dir, l'analítica és aquella part de la poètica en la qual la poètica descriu la realitat. En canvi, la poesia de vegades se n'enriu de la realitat. I quan se n'enriu és pròpiament poètica, és una poètica que no és analítica. Queda clar això? I quasi podríem dir que tots són compensos que es mengen una a l'altra. La més gros és la poètica, que té l'analítica dintre, i l'analítica dintre del seu part té la logística. Perquè el que acaba té una mica de relació amb la realitat que hi ha, perquè subjecte és una cosa real, predicat, és una cosa real i és el realitat. No sé si ja m'explico, però és el més quintessenciat, és el més separat de la realitat. Com veiem, tot està lligat. En realitat, el llenguatge poètic és original. És la mare de tot el llenguatge, és aquí, per tant, de tots els pensaments. I l'home va començar pensant poèticament. I després, a poc a poc, va anar descobrint l'analítica i els analistes van anar marxant de la poesia sense acabar de l'última any. Aspectes poètics sempre, o màgics, que pot ser el mateix. I després ja hem vist que la logística també surt d'aquesta, no? De l'analítica i per tant de la poètica. No? És a dir, es podia mirar poèticament aquest dibuix aquí, això d'aquí, i dir coses curioses. Bueno, ja ho veurem ara per aquí. Llavors deia jo que la poètica no solament inclou coses relacionades amb la realitat, sinó coses contràries a la realitat. Però és curiós que aquest joc de contràries no és marxar de la realitat, és estar lligat a la realitat per tenir la compte. Una de les formes de seguir és perseguir. Doncs la poètica segueix la realitat moltes vegades perseguint-la. Ja no del revés. Però ja no del revés t'està cridant a la realitat i t'està invitant a comparar el que hi ha dit amb la realitat. I per tant està lligat encara que sigui amb un lligam contradictori. I moltes vegades contradictori, com està lligat tot un consell de dos, que de vegades s'abracen i de vegades feien. No? I de vegades ja començava el joc, se donen una bona queixada de mans, i després començava a ser cosa de punt. No? Exacte, i això que passa tan esportivament en la boxa, doncs també passa en la vida pràctica, de vegades no tan esportivament. No? Però les persones que estan profundes haurien d'entendre que
sempre hauria de ser esportivament tota relació amb el concret. És una cosa importantíssima i que defineix l'essència del business. Com a enemic. És interessantíssim el punt de vista del contradictori. És el que ens avisa de tot el sistema. No tenim ni 80% totals, no sé, generals. Per tant, és important. I la poètica és interessantíssima i és vivíssima. És de, tot, de tots, el més viu és la poètica i el més mort és la logística. Tant que la logística, quan està ben, ben formulada, hi ha una màquina a la cosa. Ja no necessito ni persona. És allò que dèiem que era el menys subjectiu de tot. I, en canvi, la poètica és el més subjectiu de tot. Bé, doncs, si fem-nos aquesta frase, aquesta cosa bé. Aleshores, analitzant-me un momentet, analitzant-me els continguts, és a dir, la les parts d'això, fixeu-vos, encara que en gramàtica fem tota classe de coses, ens preguntem tota classe de llicències, també arribem a tota classe de confusions absurdes que xoquen entre elles i que al final no ens aclarim. I llavors les coses s'han d'aclarir. Per exemple, nosaltres podem dir, és home Joan. I sembla que Joan no està aquí. O home és Joan, diem. I sembla que hem posat home és Joan. I no, no, no. Encara que estigui d'aquesta manera, el Joan és el subjecte i l'home és el verbet. El tanto perquè podem fer gramàtica tot el que vulguem. Però hi ha coses que si no s'entenen la intenció, si s'ha volgut avui tenim tenia un cert èmfasi, perquè es veiéssiu la intenció. Que jo feia una transposició només que per resoltar més el predicat. És un home, Joan. Perquè el que m'interessava és recalcar el predicat, no? Però és predicat. Llavors, fixeu-vos que radicalment els predicats són adjectius i els subjectes són substantius. Això radicalment, encara que gramàtica, podem fer tot el que és el milagre i posar-ho del revés. Podem dir, el blau és bonic, i hem posat un adjectiu aquí i un adjectiu aquí, però hem vingut a dir el blau, perquè a l'alt ja li dono una substantivació. Quan diem l'aigua és blava, o l'aigua blava, que és un atribut també, doncs això és un adjectiu. I en canvi, quan diu el blau és tal, ja l'he substantivat. Hi ha coses que neixen adjectives, i després la gramàtica fa el que li demanem la substantiva, les fa adverbes, les adverbials, el que sigui, no? La paraula Dante, que és un substantiu, però neixen, va néixer substantiu, Dante. Però, en canvi, es diu l'aixàs dantesc. Ja l'he posat a predicat. No. I aquí Dante és subjecte, és substantiu, per tant, té funció de subjecte. Però en la frase això és dantesc, com que li he canviat Dante per dantesc, hi ha un adjectiu i, per tant, un predicat. Però fixeu-vos entre aquestes llocs que fem, amb la gramàtica, que és el que es presta després de les grans confusions. I després venen els aprofitats, que quan el riu està enredat, oi, s'hagi engolui i guanya. Enteneu? És a dir, que la gent no té control del seu pensament de les seves paraules i sobretot de control del pensament de les paraules o falta d'ells, perquè tenen cada cosa amb el cap. Aleshores, els adjectius estan especialment preparats per ser predicats i els substantius per ser subjectius. Però encara hi ha una altra operació, que és la de predicació del subjecte. En principi, el verdader subjecte és fosc. És una realitat externa o interna. Evidentíssima que amb la topa davant dels nassos, però que no sé dir en principi res d'ella. És a dir, qui és el senyor que podria explicar el que és un arbre? És a dir, podria explicar una figura aproximada d'un arbre. Normalment els nens, per explicar-se una obra fan així, Però suposo que ja sabreu que això només pot ser una xumaneia que és un fum. Que vull dir, el que passa és que tu tens la idea d'arbre, la intuïció d'arbre. Bé, jo he dit la paraula arbre i un altre d'aquí ja no pensava el fum o la xumaneia, però ara realment us he destrucat, Llavors ve d'una mala jugada, perquè això evidentment pots moltes coses. Pot ser una girada que es fa la permanent, o jo què sé, dibuixats de divertides, fixeu-vos que estic en poesia, no? Doncs, la llista per darrere és també.
Doncs, un arbre és una cosa que és tan difícil que ningú ha definit mai. Els científics fa temps que estan acumulant dades dels arbres. I en tenen moltes, però encara els hi falta. Potser s'arribarà un dia en què se sàpiga tot l'essencial d'un arbre. I aleshores, amb la formuleta aquella, es manegaran arbres de totes menes variadíssims, diferents dels que hi ha a la naturalesa, que són molt determinats. El dia que l'home arriba a comprar una cosa del tot, pot fer variacions que la naturalesa no té, i són les coses artificials. Les coses artificials són el resultat de les variacions que pot fer l'home quan ha descobert l'essència i ha agafat tot l'essencial, tot l'important, tot el definitiu, d'una cosa molt definitòria, d'una cosa. I aleshores, doncs, fa, diu, ah, bueno, si és així, què volia fer, saps? Llavors comença a fer canvis, comença a fer poesia. En realitat, tots els inventors són poetes, són artistes, i diuen que vull dir que van acceptar la tècnica, que els portes s'ha traslladat la capacitat creadora, que està molt esgotada per la via poeta literària, per la via tònica, per la via electrònica i tal. I actualment diu que els verdaders poetes són els matemàtics, els enginyers, etc. Són els que inventen sistemes nous, els creen per provar el sistema nou que poden aplicar o no, que inventen formes noves, que inventen estructures noves, que inventen fàcils noves, etc. I de fet, doncs, jo no crec que l'altre s'hagi esgotat, però no s'esgotarà mai. Però sí que és veritat que tot aquesta gent que acabo de dir tenen qualitats artístiques, no? Tenen aspectes molt grans. Jo del sistema anatòmic bàsic, vull dir, dels 103 elements bàsics que es coneixen, vull dir, hi ha uns quants que no s'han trobat a la naturalesa. Exacte. També el... I no s'ha fet a l'home. El quimble. Algú no s'ha fet a l'home, sí. I de molècules no diguem. De molècules, per exemple, entres en una farmàcia i quasi tot el que hi ha en aquella casa és tot fet per l'home. I dins d'uns quants anys estan, ja estan començant a fer espècies vegetals molt diferents de les entorns naturals i espècies animals, que després sortiran a mitjà el de l'alba fusa i l'alba alta, l'alba verda, l'alba gamma, l'alba delta, el nèmstrom, etc. És a dir, això va així. Si ho permetem, si ens ho permetem de fer-ho, si no ens ho permetem, no, però explorar i ho fem. Bé, doncs, estava dient que el subjecte és confús. És riquíssim. I confús. Això és el subjecte original. I recordeu que jo deia que les verdaderes frases són aquestes. Això és una taula. En realitat, diríem que això és taulat. En rigor. Això vol dir que hi ha tot el que mou per fer tu, però es treia amb el teu damunt. Suposo que també treien la pols, perquè si podem ser rigorosos, però no acabaríem mai. Però així i tot, costa bastant de definir. És a dir, de definir exhaustivament el que és això. Perquè una taula és com un adjectiu de tot. Sí. És que en realitat tots els conceptes abstractes són adjectius originalment. Com a mínim són predicats. I són adjectivacions del subjecte. És a dir, adjectius que són el subjecte riquíssim. I que de totes les coses que t'aquí dintre d'una manera implícita, implícita vol dir que jo conscientment per la via mítica que deia l'altre dia, és a dir, per la via de l'abstracció, encara no l'he dominat, doncs jo començo a dominar-lo d'alguna manera, començo a aclarir-lo d'alguna manera, no? I el que aclarir-ho, fixeu-vos que sempre diem per aclariment abstracte o racional, perquè per aclariment intuïtiu no costa tant. Però quan diem això, ja serà que ho vam dir, intuïtivament tenim una evidència o una intuïció del que te valga. No? I la intuïció i l'evidència, penseu que és que a la nostra edat i en la nostra cultura que ningú les té, les intuïcions i les evidències, que tothom té només idees abstractes, perquè fixa't que jo he dit això és una taula, però això també és una cova. Els nens puguin jugar aquí, els nens jugarien aquí, feien una cova, i coses, s'amagarien per aquí sota. Entenem què vull dir? I la intuïció no diu això és una taula, diu això. Això hi ha cova, hi ha taula, hi ha taula. I això, us ho vaig dir l'altre dia, això ho cultiven molt els del Zen. Els del Zen fan això, i a presons. I que cadascú s'espavili a treure les conclusions que vulgui, faci les classificacions que vulgui, i sempre es quedarà curt. I cal una anècdota.
escoles que hi ha enviats amb aquelles allà. D'una anècdota zen, que diu un home zen, que els mestres zen de la Xina eren molt humils, molt senzills, i que veurem molt més, tal i com és, la seva paret, anava amb tots. I com que tenia molta fama, era un mestre molt savi, però feia aturar de tot. I és un signe de saviesa, que el donava marxant com que l'any de mort. Que ens trobem un dia de saviesa, hem perdut. Doncs, aleshores, arribava d'una monja de Molibu, de molts quilòmetres lluny, enviada de la seva superior d'un estímul famós i molt important. I se li rastrellava com a gran reverència i saber com si no la veiessis posant tots allà. I li diu, mestre, m'he vingut a fer projecte de fer 5.000 quilòmetres sincers, no sé quants, però de Xina ni en tant, que no sé, de quilòmetres de persones que no es guanyen. Doncs he vingut a fer 500 quilòmetres, per dir-te de part de la superior del monestir de les Pantos, que normalment té octubre, les estrals, el 200 aniversari de la Fundació de Fet Convé, que és el monestir, per tant, tenen les festes de tal, i com vaig explicar, i tot una de les festes, i tal, i llavors la Pepe, el tio que deixa a les cosetes, se'n va a la seva cabana, entra dintre, mentre ella va explicant, agafa una estoreta de canya que tenen per dormir, se la porta a allà i ja la segueix portant i ell l'estira a terra, s'estira a terra i s'estira a terra i es posa a dormir, se la donava a dormir. I la senyora superiora meva, amb qual m'ha dit que comuniqui, que ja és un pitar, està per a l'hora per a l'hora, que està a dormir, que s'hi va a dormir. I quan va acabar la seva progressió, l'home s'hi va a dormir i ja no es va saber què fer i no va ser. Això és una anècdota de present. Això és això. Què volia dir aquest senyor? Podrà fer les classificacions públiques. Bé, doncs els subjectes són misteriosos. Riquíssims i misteriosos, digues. Estava recordant, ja, en el programa aquesta que deia el Rodríguez de la Fuente, parlava de que la gent que viu allí a la selva no diu que això és un arbre. Diu, això és un pi, això és un pomer, això és aquest arbre, diu aquest, l'arbre d'aquest. No dic arbre, el concepte abstracte no ho entenc. Què passa? Que pomer també és un concepte abstracte, però no tan abstracte com l'arbre. I no sé si diu un pomer o els gars diuen una espècie de pomer. Sí, aquesta és real. I l'espècie de pomer també segueix sent abstracte, però és menys abstracte que pomer. I així successivament. És a dir, sempre que es posa un predicat, s'abstractitza sempre. Hi ha un pas de subjecte predicat, és el pas de concret abstracte. Encara que els primitius abstracten molt poquet i nosaltres hem anat... Entens? La profundima abstracció. Està a la més. Inclús en els cervells, que és allà que ens està tot el cervell, el creixement del cervell s'ha fet precisament per les zones abstractes. El cervell d'una zona molt concreta és on arriba com un retard de les coses dels sentits. Llavors, aquest cervell, els peixos el tenen, inclús alguns animals anteriors, i els amfiosos, que són els procurats, ja el tenen. I, no obstant, doncs, ja el tenen acabat, ja el tenen igual que nosaltres. Però llavors, això és la part de missió, diria, molt de sentits, o la zona on es tracta el retard dels sentits, i aquí hi ha la zona on surten les ordres, surten pam, automàtic, que tothom s'han de fer això. Doncs, en els peixos és així, en els amfibis és així. Així això està igual, hem vist que amb nosaltres, i això també. Però llavors, en els amfibis és així, en els rèptils és així, en els aus és així, en els amfibis és així, en els primats, en els micos és així, en l'aus és així, hi ha una zona que és blanca, enorme, va, mira, peix. Entreu? I en aquestes zones on es van fent cada vegada més abstractes com un punt central, que llavors aquí hi ha el nostre vell, que tot és totalment abstract. Bé, doncs, suposo una miqueta que s'ha entès què és el subjecte, què és el predicat, que són unes coses molt diferents i no són intercanviables. La funció radical no és intercanviable. No és una tonteria intercanviable, no és cap al sentit i no serà per poli. És una confusió. Això, diríem, és una cosa que és el subjecte, una riquesa molt gran
confusa, misteriosa. No, no cal que sigui sempre concret, no pot ser abstracte. No, ara vindrà, ara vindrà. Però el principi és això, essencialment és això. Aleshores, el predicat és una clarificació de tipus abstractiu que busca del subjecte alguns aspectes només. Alguns aspectes, i extreu aquests aspectes del només. Això són els aspectes que més valen per l'acció del moment. I per això se'n diuen valències. És una valència del subjecte. I quan això es va perfeccionant, amb les, perfeccionant vull dir avançant en el sistema científic analític, aleshores es busquen les valències més importants, és a dir, entre totes les valències que s'han anat descobrint, quines són, es fa jerarquia de valències, fins que es troba que potser d'unes o de dos més, o de dos o de tres. I això se'n diuen pervalències. Els predicats, fixeu que són adjectius. Els adjectius solen ser primer de tot qualificatius, és a dir, de qualitats. I és la fase primera, la fase directa que té la poesia i la té l'analítica. I aleshores, quan es passa d'analítica a logística, es passa de qualitat a quantitat. És a dir, les magnituds són qualitats quantificades. Diem, Joan és bo, o Joan és molt bo, és una quantificació aproximada cap a la gramàtica, encara no és aritmètic, és gramàtica. Joan és molt bo, Joan és poc bo, Joan és, no és gens bo, Joan és antibo, diguem, és dolent. Hi ha tota una gradació, però una gradació que no està quantificada perquè no hi ha unitat. Quan apareix la unitat, apareix l'aritmètica. Llavors, si tinguéssim un termòmetre per medir unitats de bondat, doncs la bondat passaria a ser una magnitud quantificable. Mentrestant és una qualitat només. O sigui, fixeu-vos com els predicats es van elaborant, oi? I els subjectes són com la font on es va mouar. I el predicat és el que treu el pou. Ara no treu, com deies tu molt bé, que la gramàtica de la fet del pleu de gran és una vasta cosa, és a dir, el llenguatge humà i la ment humana és una cosa tan àgil, que ja tardarem segles a veure com funcionarà el tot bé, perquè és massa complicat i és terrible. I per exemple, nosaltres diem aquí això, tenim la paraula això, i queda un subjecte molt curt, perquè això no diu res, vull dir, queda el misteri total. O també de vegades aquí es pot posar un misteri que és quasi total, que són els noms propis, on dius Joan o Josep Colet. Recolet, el nom no diu res, el nom no fa la cosa, el nom propi no diu cap qualitat concreta de la persona, no? I per tant queda també misteriós el nom propi. I llavors aquí, així que el nom propi és una concreció, però una concreció externa, que no confundim, O sigui, aquí hem transformat una miqueta el subjecte en objecte, perquè ja l'hem anomenat, oi? Però és un nomenament que el distingueix, això no distingueix res de res, això i això tot és això. En canvi, els meus propis distingueixen de base. Ara sí que estem en ple subjecte. Pots iniciar? Pots predicar? Pots sí, el problema està que aquí em sembla que hi ha alguns telèfons, però no seria bon ser. Doncs, així com el subjecte, poquet, l'anem concretant. No, assegurar-nos que no sigui el plou, si no, doncs no hi podem transformar. Sí. Sí. Això és una ampolla, la paraula ampolla, encara que és un predicat, està en forma de substantiu i no està ben dit, és una mentida, hauríem de dir això és ampollar. Treu-ho per dir-ho ben dit, també no és adjectivat.
I aleshores, precisament aquesta capacitat de substantivar-lo és la que fa que aquest substantiu passi aquí. I una ampolla és verda. Podem dir, aquesta ampolla és verda i aquesta encara conserva el demostratiu de l'això. Enteneu? Els demostratius tots són indicatius perquè no se sap com diu. Perquè és una cosa molt complexa. Falta el dir. Sí, falta el dir, sí. Aquesta ampolla és verda. O es pot dir, la ampolla és verda. I penseu-vos que hi ha una espècie de cosa que no saps de què vol dir. Perquè l'ampolla què vol dir? Que les ampolles són verdes. Que totes les ampolles són verdes. Què vol dir l'ampolla és verda? No se sap. Quina? Sí, però n'hi ha grans, no? Us adoneu com el fer aquests jocs molt alats i es presten a confusions? Però en canvi, si dius, l'ampolla és un recipient. Això sí que té sentit. Fixeu-vos que la paraula ampolla té una clarificació i per tant era una idea abstracta, ara passa a ser menys abstracta que la paraula recipient. I el ser menys abstracte té més misteri i passa a ser subjecte en tant en quant tenia set. Evidentment, quan dius ampolla, la idea de recipient hi és dintre, però no l'has dit i no s'ha remarcat i podries passar per alt i no donar-te d'aquesta idea, potser. Entenem que avui dia en els objectes estan totes les coses que es posen en el predicat, si és que és veritat la frase. Tan implícitament, però implícitament. No, tan això serà que seria que és el subjecte que està implícitament dintre del predicat. Bueno, això és el que se'n diu la teoria de l'extensió i de la comprensió. És a dir, el subjecte, en quant a la comprensió, és en quant a les explicaderes, és a dir, els predicats que l'expliquen, doncs ell és com una espècie de gallina, no? Que tot dintre. És a dir, el subjecte té una comprensió que està deixatada en cada un dels predicats. Tu vins el subjecte per fora, aquests detalls no els veus encara, i llavors els veus quan te'ls expliquen. L'ampolla és un recipient, l'ampolla tal, la definició d'ampolla, no? Això és la comprensió, però també hi ha el tema de l'extensió i llavors tens raó tu. És a dir, l'extensió vol dir al revés, que aquí hi ha totes les ampolles i aquí hi ha la noció general d'ampolla, que és el calaixet. Per tant, totes estan dintre del predicat. Els elements, els individus, estan dintre del predicat. Però això és mentida, eh? L'individu està campant per les mans de Déu i el predicat és més com una operació mental, per això. Estan abstractament, idealment, dintre del predicat. I viceversa. Les notes, és a dir, les notes, nota ve de cognosco, de la gnòtica, que dèiem, recordeu, gnòtica, surten les notes. I de les notes, les cognotes. I de les cognotes, el cognaixement. Doncs les notes, és a dir, les idees, podríem dir que coneixem, i de les coses, estan totes dintre del subjecte. I es van deixar tant no en el predicat. O sigui, aquí hi ha les ampolles, i cada sota dintre de la noció d'ampolla. I aquí hi ha totes les paraules necessàries per definir ampolla i cada dintre de... Això. És el que se'n diu la comprensió i l'extensió que solen ser complementàries i contradictòries. Ja veieu que sempre surten contradiccions. Que quan una paraula, per exemple, té molta comprensió, té poca extensió. És a dir, quan una paraula és una definició molt complicada, hi ha poquetes coses que la compleixen, poquets individus que la compleixen. I quan una cosa abarca molts individus, té una definició molt senzilla. Per poder abarcar molt, ha de ser molt poc complicada la definició. La definició és més ampla, la definició de substància, abarca un munt de coses. La noció, per exemple, de substància química ja deixa tota una colla de substància fora. I quan es va enriquint en comprensió, doncs va eliminant subjectes. Bé, tot això és per pensar, no? Bé, doncs, una vegada entès una miqueta aquesta cosa, S, és P, que és P en la mental, és a dir, aleshores, nosaltres podem dir que hi ha la poètica que no es preocupa
per què es fa el principi de no contradicció. I és exactament. Quan diu, un cavall és virtuós, aquest cavall és virtuós. Això pot dir un poeta, però no pot dir un sentit. Virtut i cavall són dues coses diferents que no estan dintre de la mateixa òrbita i que per tant no lliguen. I no estan dintre d'un poeta, diguem, però també jo no he vist un poeta que digués que un cavall era virtuós. També sí. Hem fet el rol de la vida per a mi. Per exemple, si vols un cas particular de virtut, que és la fidelitat, quan de vegades hi ha un cavall fidel, encara que podria ser, que no fos un poc contradictori, ni tan sols sense sentit, perquè podria ser que algunes menes, no de virtuts, però sí de qualitats, que estigués en un animal, de qualitats, que els animals tinguessin una mena de moral incipient, no? I que podria ser que ja, llavors ja no seria poètic això, llavors ja seria científic, tot això que tenia. Però la raça del poeta està que diu coses que no se saben, no quan se saben. O si se saben, el diu al revés de com se saben. Això doncs fa elevar el pensament dels creadors, això genera doncs revolucions noves i tal, i segur que això és el que us deia de l'Aristòtil, de mèrit de l'Aristòtil, que, de fet, totes les coses són una mica subjectes, una mica predicats, igual com ho deu, no? És a dir, nosaltres sempre treballem en conceptes, el que passa és que hi ha conceptes que són molt concrets, i hi ha conceptes que són molt abstractes, ja, i tots poden funcionar una mica de conceptes, una mica de predicats. Però el problema que tenia en Aristòtil és que no hi havia manera de relacionar unes coses amb el poc, que té uns pensaments amb el poc. I no se sabia com fer-ho. I al definir-los bé, que ho podien definir molt bé, quedaven separats, no hi havia manera de lligar-los per un és, perquè no ho eren. El que és això, no és això, el que és això, no és això, segons el principi aquest de Parmeni, des del principi de la contradicció, no hi havia manera de comunicar res amb res. Aleshores, tu estàs dient que la comunicació no sempre és igual. Que la gent tenia la idea, com que no veia aquesta operació subjecte, aquesta operació predicat, sinó que el que veia era un concepte, un altre concepte, i una cosa entre mi valia igual. Mai es pot dir que això és igual a una taula. O que una taula és igual a, què sé jo, a un moble. Taula i moble no són dues coses iguales. Llavors no hi ha manera de lligar-les, sinó hi ha un moviment de pensament. És a dir, que creix el sentit que ha de créixer, o el que sigui, no? Però que el que no es pot quedar és igual. És a dir, per saltar d'un concepte a un altre, s'ha de fer un moviment mental de canvi. I això és passar d'una cosa a una altra que o no és gens ella, o és ella però no del tot. És diferent, com a mínim és diferent. I com a màxim és contradictori. Veieu la cosa? És dir, sempre al passar d'una cosa a una altra s'ha de fer un canvi, un moviment d'una cosa cap a una altra que no és amb ella. Llavors l'és és un és que no és. És un és que en part és i en part no és. Em pareix veritat i em pareix mentir. Em pareix igual i em pareix no igual. I aquest joc és la vida normal. Tot el consisteix en la vida normal. Aquí després es pot anar complicant, les cases acabaran complicades, a fer frases de frases, a fer agafades, a fer tot el que vulgueu. Vull dir que surt tot el de menys, no? Però el mínim elemental doncs és això. Aleshores, ja veient que la part mental és aquesta i aquesta és la part real i nosaltres estem preocupats sobretot de pensar la part mental, doncs aleshores entrem una miqueta amb la... això són els calaixets, amb les relacions dels calaixets. La poesia té milers de calaixets i en què continuament. Cada poema, inclús cada frase encertada, és un calaixet nou. És a dir, la poesia no és termes de comparació amb la realitat. I l'essència de la poesia és la comparació que n'hi ha de moltes passes, que hi ha els mètodes, que hi ha la metodonia, la metàfora, etc. Hi ha tota una colla de figures de comparació que a vegades és exagerada. I en general, podria dir que l'essència de la peça fonamental de la poesia és la metàfora. I en la metàfora es busca, i això que la gent no sap, es busca sobretot
que entre això i això hi hagi el màxim de diferència, en poesia. És a dir, el que es busca no és la igualtat, sinó la diferència. És una espècie de sacrilegi mental que està fent sempre la poesia, que ens ataca, ens faeix, ens rebenta les nostres tranquil·litats, els nostres convencionalismes, les nostres conveniències, etc. No? Si la poesia el que va és a dir, això no és així. En realitat, si l'és vol dir no és, en el sentit d'és igualar. És a dir, la poesia relaciona una cosa amb una altra cosa que és molt diferent de bé. I quan més diferent i més sorpresa crea en el l'ambient, millor. I això, la poesia antiga, com que la ciència encara no existia, es barrejava. És a dir, antigament el llenguatge gramatical era barrejat. De llenguatge que tendia a dir les coses el més iguals possibles, i les descripcions el més adequades possibles, hi ha literats que són famosos per les seves descripcions, ja siguin literats, escritors, ja siguin presentadors, ja siguin músics, ja siguin la música realista, la pintura realista, la pintura figurativa. Tot això, aquest assemblar-se cada vegada més a la cosa, això avui dia ho fan les màquines cada vegada millor. I per això els pintors avui intenten estar, perquè les màquines no poden dir. Per tant, més bé les coses realistes que no per un pintor, i ara tira braça. Però els pintors primitius eren molts més extensos que ara. Ara la pintura o l'art és una especialització, és una exageració. Aleshores, tothom és una mica típic de l'anomia. Els llenguatges primitius doncs, tenen les coses molt barrejades. I és que la poesia, en el fons, és igual. Que tot sigui igual, que tot sigui diferent, que són les coses passant d'un altre o d'un altre, però com que la part de la igualtat cada vegada la gran n'ha fet agafant més la ciència, doncs la poesia cada vegada ha agafat més les diferències. No? Per tant, el pensament poètic és sobretot la distància màxima entre això i això. És com, que resulta que no va gravar, es van callar. Ara no sé si va ser l'aparell o va ser que estem mal picat, però la veritat és que veurem. Ara tallo perquè vaig escolturar el telèfon. Doncs que a vegades és millor, perquè hi ha algunes coses que han de soltar, però per si no és per aquest esforç, doncs deixen amb aquesta energia impressionant. Doncs la poesia està fent aquest joc, sempre comença així i va separar tot el possible, mentre hi hagi multiplicitat. El que passa és que la gent que no està acostumada en aquest esforç, perquè té poc voltatge interior, se li acaba l'art voltatge de seguida i llavors no entén res. En aquesta gent que llegeix sobre la poesia i diu que ho escrit, no entén res. O una persona que va anar a la sala de pintures tampoc era ni veu res. I hi ha un mil·lèsima de mil·límetres de diferència entre la màxima i la màxima foscor. I això és típic de la mentalitat artística. I l'artista és un senyor que va estar amb una eufòria estructurada, inspiradíssim, perquè ha saltat aquest art voltaic. I de sobte, puf, li talla, però va dir que no li surt. Això és descripció típica de la mentalitat artística. Per tant, el senyor artista, els predicats, el que no els classifica, els multiplica i els pluralitza, però no els classifica. Deixem aquesta classe de pensament. Però aquest tracte d'avortament és importantíssim. I a més és profundíssim. I és de molta energia mental. Aleshores, a partir d'aquí, quan ens sortim de la poesia i entrem en l'analítica, aleshores es comencen a classificar els predicats. Aquí, classificar els classes. I a casa, per exemple, tenim coses classificades i coses no classificades. Tenim el quarto, molts endreços, on tot es posa de qualsevol manera. I després tenim una espècie de coses mobles, com el que hem posat, el mar i un calaix i tal, igual, no? Era allà tenim les forquilles, allà tenim els ganivets i tal. I aquí, l'idea es tracta de forquilles, que era com... Allà queden totes les forquilles, tots els individus, els subjectes, per dintre del predicat forquilla. Que vaig escoltar aquí, saps que això en la pràctica ho fem molt, oi? És a dir, que anem classificant. Aleshores, hi ha dues classes de classificacions. La classificació desordenada i la classificació ordenada.
I el que estigués de vegada és mira, aquí els fils, allà els botons, allà els llibres i tal, però res més. Però, per exemple, imagineu-vos que a casa tinguéssim des del rebador fins al quart més pantal, tot classificat per l'ordre alfabètic, ho veurem. Després, doncs, dels forquilles vindrien els fils, o abans de les forquilles tenien els fils per T, F, I, F, U, F, O. Enteneu que ho és així? És a dir, seria una classificació, no? Però, a veure, això és com ho fas, es classifica a les enciclopèdies. En les enciclopèdies tenen a classificar els conceptes per l'alfabètic. Només els conceptes, no els objectes, eh? Aleshores, doncs, hi ha altres formes de classificar. La classificació més científica el que fan és fer una jerarquia de predicats, una jerarquia de predicats. I solen anar del més general al més particular. Què creiem els prevalents? Els prevalents. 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 Prevalents és més important. Els prevalents. Llavors van descobrint quines són les essencials, quines són les accidents. I aleshores doncs, hi ha moltes formes de classificar. En general, doncs, una classificació una miqueta de senteta és aquella en la qual hi ha una idea molt general, que diríem A, per exemple. I aleshores es va amb uns conceptes que és B i C. I per passar d'A a B, es diu A és B. Aquest B és una qualificació de l'A. Aquesta qualificació és la nota sub 1, suposem, que se li ha afegit a l'A, A més N sub 1 igual a B. Aquest és un individu que té l'A i que té explicitat això. Aleshores, si aquí li afegim una nota diferent de U sub 2, tenim C. En realitat, hauríem de dir A és N sub 1, i llavors surt l'individu aquest. Un individu qualificat així, des d'un subjecte confús així. N sub 2. Aleshores, si això i això és el mateix, aquest individu coincideix amb aquest. No? I si és diferent, diferent. Imaginem que de l'A traiem una altra cosa, N sub 3, i surt D. No? Llavors, a la B poden afegir-li altres coses i surt, i és dir, que de la general va sortir en particular. Aquestes piràmides les fem molt, aquestes piràmides, tots nosaltres continuament les estem fent, i les fem més aviat a baix a dalt. I tenim moltes coses enredades, llavors les classifiquem, i llavors una vegada tenim 4 o 5 grups, tornem a reclassificar i només en tenim 2, per exemple, i després tornem a reclassificar i en tenim 1. És a dir, que anem buscant de l'1 particular a la general. Què es pot fer? Traient-li coses, o estant-li coses. Aleshores...